doncs ens queda ja fer la cloenda de la jornada d'avui. Recordar que demà aquesta jornada continua Ontinyent. Com a reflexió, doncs, pense que ha sigut un èxit. Crec que s'ha aconseguit la idea de traure a debat qüestions que són presents però evidentment van a tindre una influència en el nostre futur i en el futur de la economia i de les empreses valencianes. Un apunt interessant que m'ha dit Josebi, també que està en el comitè, que s'han presentat al llarg del matí comunicacions que encara que no han sigut moltes, però és de veres que han sigut variades i totes les universitats públiques de la Comunitat Valenciana han tingut una comunicació almenys aquest matí. Això és significatiu de l'interès que genera aquest event. I simplement, doncs, per acabar, donar la paraula en primer lloc a Sonia Tirado, directora general d'Innovació. Sí? Sí? Ara sí? Bé, vaig a ser molt breu. Pense que ja les coses ja que havien de dir les han dit i també pues, l'hora ja invita això. Reitere l'agraïment de la invitació a estar a compartir avui el workshop. Malauradament no he pogut estar tot el temps en el de les presentacions dels treballs, que bueno, pues, també des de la vessant acadèmica que tinc pues, me resulta sempre molt interessant, però sí que he pogut compartir aquesta última part i que m'ha semblat especialment interessant des de la perspectiva de la visió que tenim de les empreses. I me resulta interessant, i a això li afegís un agraïment especial i una felicitació per l'organització del workshop, perquè al final fem moltes coses, però penso que en moltes ocasions fem moltes coses, empreses, institucions, universitats, administracions públiques de tot tipus, però no li donem un ressò lo suficientment important a les coses que fem com per a que arriben a la societat. Espais de debat com el workshop d'Economia Valenciana, on hi ha oportunitat de compartir experiències, on hi ha oportunitat de conèixer el que estan fent altres, fer això tan bonic que diuen els anglesos del benchmarking, d'aprendre dels altres i dels millors, on també tenim un espai de participació des de la perspectiva de la producció científica, de la investigació tan bàsica com pot ser aplicada. És una ferramenta que dins d'aquest context de col·laboració de tots els actors del sistema d'innovació no podem deixar perdre. Tindre aparadors on mostrar el que fem, on mostrar les coses que se fan bé en el nostre territori és quasi tan important com fer-les en si mateixes. Des de la Direcció General tenim prevista una línia de treball que té a veure amb la visibilització de cara a la societat de la innovació en el sentit més ample de la paraula, però també de la que fan les empreses i de la que fa la pròpia administració. Perquè al final les coses que no se compten, les coses que no se veuen i les que no se comparteixen se queden invisibilitzades. Per això vull donar-vos l'enhorabona un any més. Este workshop continua demostrant que no cal fer un gran esdeveniment de 5.000 persones per a que una activitat tinga trellat i siga valuosa per a l'avanç tant del coneixement com del teixit productiu. I bé, vos anime evidentment a continuar i espero poder compartir-lo amb vosaltres en més ocasions. Sí, moltes gràcies, Sònia. A continuació té la paraula Xavier Molina, coordinador Lab d'Economia de la Fundació Nexe. Bé, doncs, com
com ja tenim ganes un poc d'acabar, intentaré ser breu. Simplement, jo crec que s'ha obligat, en primer lloc, a agrair al comitè organitzador de la Politècnica, de la seu d'Alcoi, perquè, i evidentment, en el meu cas, pues, quasi que entenc que quan es van proposar que organitzaren ells el workshop, pues, era quasi una qüestió, diguem, de relació personal, per lo tant, l'haver respost d'aquesta manera, en el meu cas, pues, ho agraeix particularment. Tant a Manolo, Josebi, Pep, tots els que han participat, diguem, de l'organització. Aquesta és la quarta edició del workshop i el que hem intentat va néixer en la Politècnica de València, vam vindre a Castelló, després vam anar a la Universitat de València i ara el que volíem és, pues, baixar a Alacant i pensàvem que, diguem, Alcoi podria ser un bon representant, diguem, de les universitats valencianes del sud. I això era la idea, no?, per debrar un poc que tot el territori, pues, tinguera alguna experiència, diguem, en el que és l'organització del workshop. Això és molt costós perquè són activitats que, en el nostre cas, pues, estan al marge, a més de l'activitat, diguem, més quotidiana, no?, que és per la que donem classes, investiguem, etc. Però jo crec que l'ànim que tenim sempre, en aquest cas en el laboratori d'economia, és el de debatre temes en una perspectiva un poc més, a lo millor, distant, que no sigui tan al dia a dia en el sentit d'aconseguir un determinat objectiu d'investigació o acadèmic, sinó intentar, d'alguna manera, oferir una sèrie d'instruments d'anàlisi de pensaments que, en l'esperança de que bàsicament l'administració es tingui en compte o almenys es considere, no perquè no es donin la raó, sinó perquè a l'hora de prendre una decisió tinguin al seu abast tots els instruments. No? És un poc l'objectiu. S'interessen els clústers, s'interessa, diguem, el tema del finançament i diguem nous temes com el que avui hem abordat de la sostenibilitat, que és bàsic, i també altres que estem ara intentant entrar, com el tema del despoblament, diguem, d'algunes zones rurals, que també forma part, jo crec, de ens permet dibuixar, diguem, un panorama dels 4 o 5 tòpics que són clau. No res més, simplement, pues, agrair una altra vegada als organitzadors, a totes les persones que heu participat, i no res, i esperem donar continuïtat a aquest tipus d'actes. Bé, doncs simplement donem per tancada la jornada d'avui. Gràcies per haver vingut.